Amb el meu procés de càncer, jo he notat que no és que hagi canviat com a persona, perquè segueixo sent la mateixa persona, la Marga Montserrat, però sí m'ha fet canviar la vida i veure les coses de diferent manera, les coses més importants. Tinc dues nenes petites i les disfruto molt més. No és que abans no les disfrutés, però ara em dedico diferent i quan estic amb elles és algo molt maco. Diria que el més important és ser positiu i pensar que de tot se surt, i que hem de lluitar sempre i que les coses estan per a algú. I que estem en una època que tenim uns mitjans d'atencions i de recerca que ens beneficia i que podem sortir de tot això. I sempre s'ha de pensar en positiu. Es que hay que seguir con la investigación, eso es muy importante, y ahora con los problemas económicos que existen, si no son iniciativas como estas es muy difícil, y la investigación es muy importante y aquí somos pioneros, tenemos que dejar a los profesionales que sigan trabajando. Un país sense recerca, un país sense cultura, sense ensenyament, malauradament no és un país com el que voldríem tenir, no? Per tant, aposto per la recerca, com no. Aquest concert, per mi, jo crec que per tots els malalts de càncer, és important perquè ens dona esperança, com diu el mateix nom del concert, Veus per Esperança. Jaume Aragall, Montserrat Martí, Carlos Cosías, Maribel Ortega, Maria Miró i d'altres seran les veus per l'esperança. Segona edició del concert benèfic d'ajuda a la investigació contra el càncer de l'Hospital Clínic. Dia 24 de novembre a l'Auditori de Barcelona.